A Catalunya ja som milers de persones que treballem cada dia per la salut mental. Formem una xarxa que compta amb més de 75 entitats. Vols saber què fem? A totes les associacions tenim un servei d'atenció i informació. Quan ens expliques la teva situació, t'escoltem i orientem sobre tots els recursos que tens a l'abast. També t'oferim suport psicològic a través de professionals que t'acompanyen en el teu procés. Oferim assessorament jurídic sobre com enfrontar qualsevol problema de vulneració dels teus drets i et guiem en tot moment. Pots participar en diferents tipus d'activitats per gaudir i generar relacions socials. Som activistes. Ens impliquem amb la comunitat local i lluitem pels nostres drets davant de les institucions. I, sobretot, ens donem suport entre iguals. Als grups d'ajuda mútua ens escoltem, compartim i coneixem les experiències d'altres persones i famílies en la mateixa situació. Vols unir-te a la nostra xarxa? Busca la teva associació més propera. Amb tu, la xarxa és més forta.